Betlehem e de l'altra part entre Nazaret i Pedeurat. Dungos, per un uet drin com aquesta, clar de l'uo, seu estelat, les muntanyes que lusibon de neu, d'hora n'hi eren pas ares, sinó que lo viei Josep, sabet lo menusè, lo que hazè los mei berois esclops del cantó, que caminava a pè, da Blasuem no Mario, de cap a Betlehem, qui calè estar tot l'endumà, per mo del recensament de tots los que eren baduts al vilatge. Oh, n'anàvem pas viste, per mo de la neu, m'està bé, per mo que Maria, que n'aveva vent la provina, que esperava, oh, que era també leu, i eu ta dumà, i eu mem en ta nueit. També Josep, que la sostiene a marxar, que l'encoratjava, la deixava buar, bevedrin, cale pas que l'unin va duce en aquest bosc de pedestarè. No, que cale que va duce a Betlehem, com sa mai. E son pai d'un'era, mes d'un seu bravemunde, puisque lo bundiu. Per mo, a Maria, na tomine la betucada, e che aquí lo gran misteri de Diu, d'ave xausit i obierio, da se n'hem ja lo salvador. Mes, quan arriben a Betlehem, que és tu lo gran desaguís, tutte les crampos que rompleo, i l'usoment Josep, que coneixer-lo passar, que ja havia pedaçat, oh, que ja l'un temps, l'hotel de viejo bordo, e que aquí, en aquel bord de verduleta au peu de la muntanya, que Josep e Maria s'allacen sus l'uè entre les vacos e la minjadera. Adichat a totes e a tots, heureux de parquei ací a l'Esca, a un bambi cau carrer com un noit de Nadau, que hi un misteri de Nadau, un pastoral de Nadau qui va poder viure dap lo monde de l'Esca e lo monde dos alentours de l'Esca. Un misteri de Nadau qui vam veure en repetició, puisque l'espectacle que serà dat lo 22 e lo 28 de desembre. A la vez que vam haver qualques invitats, també hem de parlar de la renavida de la pastoral en Gascunya, que anirem en són dos vesis en vigor. Se volet que vam començar en drin d'història, dap una carta postal prestada per Coleta la Preixera i Ricard Buan, sur l'història de la vila de l'Esca i d'aquella catedral també, l'Esca qui és tu cap d'ull d'Ubiarna. L'Esca, que s'hi heita bene arnu del temps dos romans, de lo temps que ha patit de mantues invasions que l'han deixat mitat morto, que l'ha calut segles en tas remete e t'ha sortit fi final cap d'ull de Biarna. L'Esca che è stata la capitale di Biarna, la prima capitale di Biarna. E poi presque è passato a Orthez, che è passato a Morlas abans. È passato a Morlas abans, poi a Orthez, après, a Febus e a Pau. Che guardo la memoria del suo passato di capitale, per me che è stato lo siege della Vescate, la prima vesca dell'Esca, la Tori, che deve stare autour del XVI, fino al V secolo, il XVI secolo, aquí, e lo sapete che si sono dimorati all'Esca, dingo concordato del 1801. Donc, lo sapete che dell'Esca che è praticamente l'storia della villa. Che è stato costruito per Guy de Luns, che arriva a Vesche, che è l'11e vesche dell'Esca, di cap a 1125. Oui, 1125. Che també l'indret on són enterrats els reis de Navarra. Oui,
Oui, oui, oui, oui, oui. Le grand-père et la grand-mère de Moustéric. Il avait la sérou de François Ier. E se passeia dell'Esca, che so che dimurro do passat? E perché dimorro su tutto edifici religiosi, la cattedrale, e a questo plazo un abitare, la plaza della Pescat, los vestigios che vienen de vedere, la tour, a questo tour e la chiesa di Renusals. Due palais de due aves che si dimorro a gran causa, ma sono della chiesa che ha, ma sono do 17º, de qualques restos de la Renascença també. Ata uessar l'Esca contro la sua cattedrale e su subies reiaus, l'Esca che spia tranquilla cap ad umà.
Aquest tornam trobat un cassi dins la catedral de l'Esca, d'après aquest pur mecan. Alves, Robert, aquest vestit com hauria d'Ausau, més d'après tis din especial, explica din el rol de qui jugat, que pas ben vist d'arribar a explicar, a dir ce qui se passava. Vezi che soy lu chi mia, la ceremonia, lu mi addiu, che è lu ligami inter lu public e los actus, da explicar los tableus, so che si va passar. E me temps che hi era etat d'un altre rolle, los suïsses que deven bien són pas bien gut, que m'han anat aquest utis que és l'ans, o ara bar en francès, so que soy din lu bastard, jo salès da plus suïssa, vedes? Ce qui est que le public comprèn ce qui se passe dins l'abans per mo qu'ha explicat, qu'ha anunciat les causes? Oui, que hi ha en quatre tableus, la ben, la peret, el viatge i l'adulació, quatre explics, que hi ha quatre tableus d'un impressionista, que ho dice, més de ce qui es va passar, sur aquest misteri de Nadal. N'avait pas viatge canonic, que coneixet aquesta tradició du misteri de Nadal, que l'avait déjà fet, aquest rol de Suïssa, de contaire? Contaire, més de aquesta condició, no, de l'església o catedral, de Nadal, no, que per me com l'història que la coneixi, que l'he tenuto a contar, com nosaltres e com tots, que l'història de Nadal, qui no la coneix pas. L'història que tu estem dins la Medixa, la façó de Hatave, que hi ha façó de predicator, que és el ligam entre el curé i el public. Soy pas ni curé, que soy mai proche del public, que soy stat estunat que m'ha demandat de aquest rol, per mo que n'hi ha d'autres que jo, que serem mai liric, aquest heito sacrado, no, que han volut justament lo stile mai populari, mai pas fandec, ni pas trob lo genre d'anoit, més jo faig mai populari de passar, que hi ha co, e le ves que t'he que n'ha sentit, en seguint, per seguir l'història de Josep, Maria e de Jesús, més sinó autement que l'he adaptat a la regió e de sensibilitats e causes de nostre. Ara, popular, segur que em va de caucaré de popular també, que això que es passa a Arras en la Veda, a un d'exemples 40 anys, los auiers que canten també la missa de Nadal. Il reportatge de Colette Labrechère e Ricard Buan. Era mis a meanet, da betjauiers, da betanets, que verrai canta. Que se exemplos o 40 danades. Mas que jo missa que existava abans, que la gent renasce. Que hi havia curé qui m'ha ballat era per me la canta. Réveillez-vous berger. Dava les notes. E puis jo que hi ha el resta. Que hi ha per mo que Nadaus, càntiques de Nadaus, en Bigordà no n'hi havia pas gaires. Que hi ha cantiques, que hi ha cançons en Bigordà, mais cantiques no n'hi havia pas. La vez, sus bedaire de la cançó, sus de vieilles Nadaus, que hi ha de les paroles i que hi ha Nadaus en Bigordà. Que hi ha amassat això de qui existava d'allà, a començar per mi, Réveillez-vous berger, qui ha jo passa en francès, era partida que appena que era la partida noble, que hi ha anys qui canten aquero, et els auliers que us responen. Réveillez-vous berger, voici qu'on vous appelle. Que hi ha? Courage, venez le voir. E che tapava, chi cavanà, e chi van tutti. E la vez des auliers che arrivano, da la capa, da e berret, e toccio, e bastuche, e più uagnet, fluccheiat, e des verois. E che arrivano e che entrano in iglesia, e canta, seguesto de movimento, che smareiano a massa, e auliers e zanjus, e più che hanno finito che et caperà, et curé che va benedire d'agnet. E n'ha uno de bueu e d'aso che l'han escauat, autora un nascut, e che l'han coctiera una paia, tutto eret, che l'escauavano era la vera lua
let che la besena che era un che venisce da ognet e che venisce tutto il cavallo di cada uno. E après che comincia era missa di Natale. E la vez che cantava, après e altre cose, tutte mi guardavano. La vez che ha rimettito, ad esempio, 35-40 anni, che ha cantato da Bezauliese e mi guardava, e presciata per mi guardava. Atau donc podet anar a la missa a Racen la Veda, la missa de Miagenoet, qui entenerat aquest zauies. Cauques invitats d'ap nosaltres ací en ta seguida, en aquesta catedral de l'Esca, en aquest misteri de Nadau. D'abord Robert La Sala, qui est curiós de veure que un vila com l'Esca, atau que es vot a tornar a viure aquesta pastoral. Hi ha un temps que ha d'haver caucaré atau, no? Ací, a l'Esca. Oui, cadei, autre cop que en la missa de Miagenoet, el vetzeu de pau que es va al concurs, après que s'ha deixat, e una vez que avem renavit de l'origine de les pastorales, que vei que marxa hor, e que cau també, que era la primera capital governa també, que ho posa de plombar. Allora, justament, l'Esca, taus qui ne coneixen pas, que hedin un ligam enter el món rural, el món urbà, enter la vila i la campanya, que hedin... Oui, pau, que l'aglomeració, que en la porta sus de cap au sud-oest, l'any a plaça, c'est-à-dire així que arcueien el món, però que avem plaça, que avem en caracterització agrícola, que viva a l'Escar, e d'un del seu patrimoni històric, que es podem veure el luxe d'haver aquesta verroia serrada. Que cau entretiene un bastiment com aquest? Oui, que avem començat, que n'hi ha per 10 anys, a després l'exterior e l'interior. Que n'hi haurà valeu per 1 miliard de cèntimes, si l'Estat és aïda i si totes les col·lectivitats dan l'olor fort. Merci, e lançam un aperet se volen pagar. A la vez, Jean-Marc Lempenyat, vos que vau ocupat d'abdautes de l'associació L'Esquireta, qui ha lançat aquesta idea de pastoral, d'abord, tot aquest món qui són venguts a cantar aquest misteri de Nadal, que pensavet que hi havia tant d'estrambord a una causa com aquesta? C'est-à-dire que tout à coup, il y en a herviste, per me che abbiamo abitato l'associazione il y a pas serre de temps qui a plus près 6 meses, l'Esquireta, qui est le nom de la porte de l'Esca, qui est juste à côté de cette cathédrale, a abitato il progetto de saunei de Caucasus, de tornar a Bible pastoral de Nadal, que abbiamo enviat papers a Munde, que abbiamo passat de mà a mà, sus l'Esca e los vilatges alentori, que abbiamo visto una mobilització que n'atendem pas segur, pas autant. Quantes persones així? Aquí plus près 150 cantaires musicians, le compte exact no coneixi pas, et plus près 180 persones que han participat, per que amunt també que han participat en els costums, els decors, que ha tot de causes materials aquí ho deien. Aleshores, cantaires i cantairos, hemnes, que vau prendre el micro, que va anar de l'utun a les cantaires que són així, que han partit d'aquest pastoral, d'aquest misteri de Nadal, que podet veure en la catedral de l'Esca el 22 i el 28 de desembre que va tornar a dir. A vos. Pas tu suspect, l'agneau m'appelle, anima Bethléem meilem, vede l'admirable mysteri, qu'in sere la paz
Atau donc un aute moment d'aquest misteri de Nadal. Maurici Romio, el monde que manifestaven lo contentait quan hi havia un espectacle com aquest, que poden aplaudir, per exemple? Ne sei pas, mais tu pensi che in tene cantas atau che i caucare de veroi. Mais en so de nus ten ruerg ne conoscem pas pastorales atau. Che cau dice che tassi in Bern, esempio, ci vintenat d'annades, e alla vez, quan pan dit atau che anaven a pitar un misteri de Nadal, che avete avut, hi ha caucare qui se passava a vostre, qui semblava, d'accord? Che hi avait cantes a la missa de Miajanuet a la debuta du segle, mais après la tradition que s'est perduda, sustot pensi après que sono state reemplaçades per minimi chrétien, per exemple, causes atau. Pensi che ara nes canten pas mei. Alla vez, che hi ha avut pastorals hi ha long temps, alla vez, t'ha tornat a escriure lo text, t'ha tornat a trobar les cantes, che sto che avete fait, on che avete cercat? Che avem cercat assiu dins un recueil che è paresciut donc a la debuta du segle, aquí, Nadau, un recueil che era stat heit per l'abat la borda. Aquí che avem trobat era de cantes. Il problema è che stu de causi in tutte le cantes, prima che n'hi aveva sarot, che avem siat de causi in parti du stapleus che compausen la pastorale. Cants de los quals trobam causes en latí de quan en quan, en l'engadossià, aquests gascons qui són els viernes que anaven prene cantos qui n'eren pas de l'ulu parlar exactament? Ne sei pas, mais los nadaus que han circulat in tutta l'Occitania, d'impus la Gascogna dinca Provença, que hi ha causes que són comunes. Los temes també que són comuns, que n'hi ha pas són que les paraules a cops, mais los temes que són comuns. Que hi ha dit, per exemple, la presència de l'Estel, la presència dels pastors, causes atau, més que cau saber que vienen de Heroluen, que vienen dos evangelis de Matiu o de Luc, que Luc que hi ha aquí darrere, Matiu n'hi pas a Heroluen. Aleshores, Patricia, vos que avete treballat, que avete fet recerca sur les pastorales, hi ha una forma de pastoral típicament occitana, del País d'Oc, o a la vez que hi ha mantues formes de pastorales? Forma not sei trop diso quina forma, mas de tota façon cau saber que las pastorales que era una manifestació típicament occitana. Adar que cau saber que hi ha una façon de jugar pastoral en Provença que hi dispariera de la que podem veure així en Gascunya. Primo, que cau dis causa que hi ha pastorales de Nadal, misteri de Nadal, com ce qui vedem avui, que hi ha misteri. E puis que hi ha d'autres formes que jugaven a d'autres moments que Nadal, que eren manifestacions més teatrals. La pastorale, que s'ha dit que darrere el mot pastoral, que podem hicar mantues façons de representació teatral, que va placegut de la pastorale de Nadal, en tot passar per la pastorale de Carnaval, e dinca la grande pastorale de Pasquet que amuchau bito de sants ou de personatges historiques. Le personnage historique era souvent le thème de la pastorale? Sei pas, que sabeu ce qui s'est en vigor, que avez coneixença de ce qui hi ha passat, que hi ha hagut pastoral hi ha 2 anys, la de Louisou Lacontre, la pastoral de Sensavi, d'Espuria Sensavi, et que hi ha donc en vigor au dia d'avui una vera pastoral entre de Sapita, que va estar jugada d'ací 2 mesos, l'autor que n'hi Jean-Louis Labitte i Colette Labechère i Ricard Boin, que són anats a encontrar en saber ce qui era aquella pastoral que s'appelle Pelot. Llibertat n'hi pas jamais morta, tout à fait, ainsi. Ce qu'appelle, c'est la tradition de la pastorale. Et tu as défini la pastorale, bon, c'est un divertissement rustique que les gens sont entre à la rouée, tout a canviat. Mais ce qui est libertat en nostre groupe, est l'esprit qui est créé, qu'atem nous autres, tout, aquest completament, tout de la peste, que la musique, no pas entendre que incapables de fer això, més que atem per molt que volem fer que ho carrer nosaltres. Desimpus caucasanades d'impus la primera pastorale que muntem en vigor de qui era d'Espuria sense vint, que creem l'existència du public que creï, du equip també de qui amasse goi en ta jugar aquest tipus de text, e
Donc, per autor, que em semblait estar parat de prepausar el text amunt de qui l'anàvem lu i qui l'anàvem presentant. Che so chi pot sta la pastorale de l'any 2000? Que pot estar que creï textes l'equip de monde van investir en ta produir au carrer en coherència d'haver la identitat pròpria de qui pratica en cultura humana, per que hi ha una causa que no es pot denegar en aquesta parçada de Pirineus que hem destacats ara canta en comú, ara canta so que per un mundo la canta tradicional, hi ha 2, 3 vots, e goi de retrobar-se en aquella situació, de poder cantar, de poder produir au carrer, e de presentar textos on hi hagi, ja em sembla, una reflexió sobre l'identitat nostra, sus e per què o quin podem encara estar vius e presents com diferents endeguents d'un món que va en uniformitzant-se. E que crec que era pastoral que pot estar un text que aportarà elements de reflexions aquí dessus. Cantos e danses que et vedet dins d'aquest misteri de Nadau, ací a la catedral de l'Esca, dins un moment que vam clavar, el mestre de ceremonia que clavarà tot això, més abans que volia dar qualques informacions. D'abord, sapiat que això que et podrà veure en directe el 22 e el 28 de desembre, ací a l'Esca. Que volia assenyalar també que un home que n'avem pas vist, que és l'home que ha organitzat tot això, ne parlo pas la llengua, mais que s'ha lligat al treball i que volia saludar que és Alain Muñoz. Et puis, disait que la semaine qui vient, et l'auto de presse, à savoir le 25 et le 1er de l'an, il n'y aura pas d'émission de Bible au pays. N'est pas tout dit nada. Et puis, qu'averam també, qu'aucaria per anunciar, que le 4 de gener, à partir de 23 heures, France 3 Sud, que per pausa la retransmission du concert qui est enregistrat au Zénith de Pau le 27 de novembre passat, Nadau en companyia. A so dit, que pensi que es vam de separar, que per imersiam d'haver seguit tot això, que de segur, d'ap tots els actes d'aquest pastoral, d'aquest misteri de Nadau que vam clavar i que vau deixar segur a el mestre de ceremonia que ja s'hi hauràs de lluir i qui em guarda de pla. Partit supugnat
une troupette qui arrivait à la bord de Bethléem. Josep, che tenu i barot a tusta alla porta. Cane ubri, e che stu in susmauto, de vede tutto che mondo che ne conosce pas. L'usus cu saludabon tut baix, dautes cu putuen las mas, mes tuts cu pusenta entrabe de l'unin qui drumiba uras de samai. Che pausen los presents, e che si che nerun autour de la famigliotto, tos da drimei de calù. Ad aquel moment la porta che sturne ubri, sus tres personaggi stragnes. L'un che era negre come buhu, l'altre blanco lu leitu, e l'u darè, con peu de tasciù. Tu berdulet che se sbarriè, l'u bueu che brugle, l'asu che brame, l'u nin che plure. Ne iat pas podi con lus visitus, kem lus tres rei maies, reis de peis luegnec, e che portam au soubadu lus nostres presents, or, encens, mira, e che sa segun, mes lui mei fatigat che svolu allungar. La ves, Josep che digo aos auies, dou preparar l'uias, ta che s'installa horas dets, e a tau Josep che digo aos auies, helli l'uias, ta che s'installa da busaus, helli l'uias, helli l'uias. Lus negres n'eran pas pec, che eran negros spirituos, che comprengun e che respongun, alleluia, alleluia, a verdulet che stu l'allegrio, lus plus che strenfurmen en canto, alleluia en tau soubadu che iachiu, alleluia, alleluia, gloria a Diu.